Així com veuen i com és tradició, una a una i molt il·lusionades, totes les integrants de les Corts d'Honor de València, tant de la infantil com de la major, han rebut les peinetes que lluiran en els actes d'este any, que de segur que serà inoblidable. I entre aquestes creacions dels orfebres Castelló i Castelló també hi havia peinetes, com no podia ser d'altra manera, per a les falleres majors de València, Estefania López i Maria Donderis. Muy chulas todas, sí, claro, muchísimas ganas, sobre todo de estrenar algún traje. Son una maravilla, la verdad que queremos dar las gracias a Castelló y Castelló porque un año más nos han demostrado las maravillas que pueden hacer y las obras de arte de esta artesanía que realizan. Muchas ganas. Cuento los días ya para que llegue la exaltación. Avui és un dia de celebració, no? Després de 10 anys fent les peinetes de les falleres majors de València i la Cort, pues tots són satisfaccions, no? En fi, quasi és una cosa que obligat, no? És obligat, sí. Bueno, les d'enguany són com mos han marcat totes les Corts. Nosaltres hem anat adaptant la peineta a com les xiquetes mos demanaven, una peineta senzilla, una peineta maleable, una peineta baixeta, que no pesara, i hem anat tots els anys acoplant-se a lo que elles mos demanaven. I bueno, ara tenen el que elles mos han demanat. La peineta se l'han creat pràcticament elles. I si estos artesans porten quasi 20 anys creant les peinetes de les màximes representants de la festa fallera, este establiment d'indumentària valenciana, ROA, ja fa un lustre que acull el seu acte d'entrega. Nosotros llevaremos, creo que llevamos 5 años. En este caso, Castelló lleva ya 20 años y además 20 años consecutivos siendo, pues eso, bueno, en este caso el orfebre oficial de las peinetas. Para nosotros la verdad es que es un orgullo poder recoger este acto aquí y que se entreguen las peinetas en nuestra casa. Cada vegada queda menys per a la Setmana Gran de les Falles i les nostres falleres majors l'esperen amb molta il·lusió i també pot ser alguns nervis. Pues como no, la exaltación y luego ya tirando un poco más hacia fallas, la ofrenda. Pues tengo muchísimas ganas de que llegue la crida, pero también quiero que tarde un poquito en llegar porque en cuanto llega ya empiezan fallas y se acaba todo muy rápido. Ja saben que el temps vola i va quedant menys per poder veure a aquestes xiquetes i senyoretes lluir tota la seva indumentària oficial completa. Això voldrà dir que no queda res per a falles.